Bona nit, són les 10 en punt. Comencem aquesta nova càpsula aquí, Virus Popular, però que avui són molts, perquè avui us volem parlar d'una cosa que nosaltres normalment hi estem molt relacionats, que és la comunicació i la cultura popular. Hola, nois, com esteu? Hola. Mira, la Paula, aquí és la Paula. Molt bé. Francesc Buixeda. Bona nit. Hola, Arnau, Cristóbal, què tal? Escolteu-me, avui que avui és un confinats una mica, som molts confinats aquí, jo us volia parlar d'una cosa que els quatre que estem avui aquí enxarxats ens hi trobem cada dia, no? Per un cantó som promotors, som generadors o som persones que treballem amb esdeveniments de cultura popular i alhora estem vinculats en el camp d'alguna manera, tenim un vincle en el camp, o del tot, en el camp de la comunicació i hem de fer això. I de vegades la cultura popular rebem discursos o tenim un discurs de vegades de que no ens sentim ben tractats en el camp de la comunicació, en el camp dels mitjans. I volia destapar avui aquest meló, d'acord? Què us semblaria? Qui comença? Vinga, ja començo jo. Aviam, el meu interès és molt concret. Jo em dedico a la comunicació professionalment, ho vaig fer durant molt de temps com a periodista i també ara ho faig donant serveis de comunicació. Per tant, conec una mica les dues vessants. Sempre ho he fet bàsicament o primordialment parlant de cultura. Aviam, jo penso que crec que hi ha una mancança molt gran de professionalitat en general i no és una cosa que en tingui la culpa els mateixos que volen projectar la comunicació, sinó que hi ha un desconeixement molt gran sobre comunicació i com comunicar en una època en la qual tothom tenim el nostre propi mitjà de comunicació a casa, no? I llavors volem que les coses funcionin molt bé, que comunicar molt bé, que arribi tot molt lluny, però no tenim l'experiència o els recursos a vegades per poder-ho fer, no? Llavors és quan entrem persones com jo, que ens dediquem a ajudar a les persones, al nivell que sigui, a poder comunicar en condicions. Clar, però les entitats de base no tenen per què tenir un perfil de comunicació a nivell professional, em refereixo. Jo també vinc del món professional, com a publicitari, he ficat en agència de comunicació durant molts anys i no té per què haver-hi aquest perfil dins una entitat. De fet, aquest perfil no hi és normalment a les entitats. I més quan a la cultura popular festiva el que trobem és un perfil d'edat bastant elevat. No tenim un perfil jove basat als mitjans de comunicació digitals com estem treballant ara mateix. Però en realitat jo penso que no cal un perfil professional, però sí que potser convindria, i que de fet crec que ja hi ha molts, vull dir, des de l'administració pública s'intenta promoure i tal, o sigui, sí que certs coneixements, diguéssim, d'entrada des de la comunicació fins també m'atreviria a dir el disseny de projectes, no? O sigui que abans d'emprendre una activitat per, diguéssim, senzilla que sigui, pensar una miqueta com la desenvoluparem i a nivell comunicatiu a qui ens volem adreçar i, per tant, a quines eines fem servir i quin llenguatge i tot plegat, no? I com que tot plegat casi, no? I crec que això també per, òbviament, qüestions de temps, de que tothom ho fa en el seu temps lliure, que és relatiu, cal organitzar-ho i tal, es perden i és lògic, però crec que s'ha d'anar treballant com per incidir una miqueta aquestes dinàmiques. En això, simplement, totalment d'acord amb la Paula, jo crec que fins i tot hi ha una qüestió prèvia en aquest sentit. Ja no és l'estratègia en si mateix, sinó que moltes vegades, per defecte, considerem que hem de tenir de tot, és a dir, hem de tenir una pàgina web, hem de tenir xarxes socials, hem de tenir un mailing, hem de tenir tota una sèrie de coses que no acabem mai de fer funcionar o treure el màxim de rendiment que poden tenir i fins i tot no sabem si ens funcionen o no ens funcionen, però com que no en tenim ni idea, després, diguéssim, la culpa sempre acaba sent de la plataforma o de X raons, no? Però mai hi ha hagut un plantejament previ de si volem comunicar, què és el que volem comunicar i què és més convenient per nosaltres per comunicar, no? La plataforma. Jo de vegades el que penso és que no, per dir-ho d'alguna manera,
que no... Estic d'acord, Francesc, però que, per exemple, de vegades ja és una cosa que nosaltres, des de la gent que generem activitat, ja des del minut zero, però quan ens assentem amb un boli i un paper en una taula i dir, va, anem a generar aquest projecte, ja al minut zero hem de tenir una persona, una, que es cuidi de com ho explicarem, i dos, i aquí ho hem d'explicar, perquè això costa molt de vegades. De vegades dius, no, és que, clar, jo he enviat, per exemple, una nota de premsa a TV3 i no m'han fet cas. Dic, home, clar, és que d'entrada és molt difícil que una televisió enorme que rep inputs de tot el país es vagi a fixar amb la teva activitat, perquè probablement la teva activitat per TV3 no té cap interès, per molt xula que sigui. De vegades considerem que comunicar vol dir entrar a TV3, Catalunya Ràdio, RAC1, que està molt bé si ho aconseguim i si tenim una proposta d'interès, però en canvi aquells mitjans o aquelles accions comunicatives que ens són locals i que ens són molt properes les desatenem totalment i ni tan sols els hi enviem la notificació de que fem un acte o no. Jo crec que sí que que estic d'acord amb el que dius i que on ens adrecem, a través de quins canals diferent la informació és clau, i també crec que manca potser fer servir més aquests canals comunicatius per explicar millor la nostra activitat, no només per a promocionar-la. I dir, el dissabte tal, fem la festa no sé què, tal lloc... No, però aprofitem aquestes eines i més ara amb les xarxes socials, no? Que hi ha tot uns... Vull dir, pots fer servir vídeos, imatges i tal, perquè hi ha moltes festes que des de fora no s'entenen. En canvi, fent servir aquestes eines, doncs llavors de cop cobren sentit. Jo això, com en casos, m'hi he trobat. I no pot ser que hi hagi una sobrecàrrega de feina burocràtica, en burro? Em refereixo, és a dir, sí. Un projecte ha de ser un projecte, hem de presentar una memòria descriptiva amb els ítems evaluatius adequats que corresponguin en aquells objectius que estan plantejats per poder-ho fer. Vull dir, potser estem demanant a unes entitats que no tenen per què tenir un perfil professionalitzat que responguin a criteris professionals. El mateix passa amb comunicació. Estic d'acord i així és. Vull dir, és veritat que es carrega cada cop de moltíssima feina, de més feina a les entitats. Però realment, per exemple, si parlem de xarxes socials, quasi bé que ja estem molt familiaritzats i has de dedicar un temps, i està clar, i per això també hi ha professionals, no?, com vull dir, el Francesc i tal, que s'hi dediquen, però crec que a vegades fent-hi una mica d'esforç, no?, pots aprofitar molt bé aquests canals, vull dir, subvencions i històries a banda, Vull dir que sí, que ens carreguen de molta feina i que segurament podríem dedicar aquestes hores a fer altres coses com això, la comunicació, però vull dir, crec que hi ha coses que potser no ens requereixen tant d'esforç. Jo, sobre això que dieu, segurament hi ha, diguéssim, evident, quan s'ha de fer un projecte determinat i sobretot si és per l'administració i tot plegat, hi ha tota una sèrie de protocols que s'han de complir, etc. Però jo vull reivindicar la feina de la professional en el meu cas, perquè jo crec que nosaltres el que fem, igual que som una mosca collonera dintre d'una empresa i som els primers que saltem perquè som els primers que fem nosa, perquè demanem tota una sèrie de coses que inicialment no s'entenen si no es fa molta pedagogia, també som capaços de, diguéssim, com a mínim, jo és el que veig en el meu cas, és a dir, d'agilitzar molt les temàtiques, o sigui, els projectes passats per als sedars de la comunicació, perquè en el fons, diguéssim, tots el que volem, en última instància, és que el nostre es conegui molt i agradi molt, no? I llavors, segurament, si se'ns consulta en aquest sentit, molts projectes que inicialment es plantegen d'una manera molt grandiloqüent o a vegades amb un sentit, no sé com ho diria, no gaire concret o concís, passat pels sedars d'algú que entén de comunicació i que sap que la gent li crida l'atenció coses molt concretes o a vegades molt perfils determinats respecte de projectes concrets, això fa que agilitzar diguéssim, el projecte en si cap a un sentit més pràctic. Poso un exemple molt clar. El llibre, que és un dels mons que jo conec, jo amb els editors pacto els noms i els subtítols, els títols i els subtítols dels llibres. Per què? Perquè, o qualsevol altra qüestió amb festes d'aniversaris, de 700 aniversaris, 50 aniversaris,
20 aniversaris, 10 aniversaris. És a dir, una informació encapçalada en un títol com aquest no ven. En canvi, encapçalada amb, diguéssim, una particularitat d'aquell projecte en si, que queda amagat a vegades en el quart paràgraf, és la diferència màxima, no?, entre tenir èxit comunicatiu o no tenir-lo. No? Per tant, és comunicar allò que fem bé. No comunicar per comunicar, sinó comunicar allò que fem bé. Que potser aquest detall és el que ens marcarà la diferència. Sí, a vegades hi ha una altra cosa. Jo, com que he estat a les dues barreres, a les dues zones, sé moltes vegades que diguéssim que és l'interessant en el sentit de què li pot atreure més en un periodista o no, no? I llavors, a vegades, potser és buscar d'aquell projecte aquella coseta que jo sé que puc defensar davant d'un periodista, que en canvi si li vaig a explicar-li, escolta'm, compra'm el 50 aniversari d'aquesta fundació o d'aquest esplai, i em diran, ostres, és que n'hi ha 50.000 que compleixen, que fan el 50 aniversari. En canvi, si li dic, escolta'm, aquesta gent és que saps que tenen un projecte nou que passa per aquí, han fet això, allò, i han enllaçat amb l'altre, i aquest dia faran una actuació o un acte concret que no s'ha fet mai 3 vegades. Ostres, aquí estic segur que m'ho compraran. I, ostres, estic molt d'acord amb l'Amadeu, que ens deixem moltes vegades el mitjà de comunicació local, que a més de ser molt agraït, és el que segur que fidelitza molt en els clients, en els oïdors que té. No? Tot i així, per exemple, en el cas de tu que defenses amb bon criteri, la presència del professional en la comunicació, majoritàriament les entitats amb les que treballem nosaltres no poden assumir la despesa d'un professional de comunicació. Però, en canvi, sí que poden estar o tenir, si d'alguna manera s'agrupen esforços entre les entitats, que un comunicador professional els hi marqui unes pautes, és a dir, els hi faci una formació, per exemple. No? Una formació de quina presència hem de tenir les entitats i les associacions i la cultura popular a les xarxes socials. O de vegades és simplement com fem una nota de premsa. Com la fem? De vegades, i això jo ho pateixo, o no ho pateixo, ho convisc diàriament o setmanalment en el programa de ràdio, que a nosaltres de vegades ens arriben notes de premsa que, per exemple, no et posen ni el dia o no et posa la data de celebració o no et posa el lloc, perquè ja s'entén que si és a Sant Esteve dels Roures, tothom sap que és a la plaça Sant Esteve dels Roures, però clar, tu quan reps la notificació i no has estat mai a Sant Esteve dels Roures, tu no saps a quin indret es fa aquella activitat que has de comunicar. No? Això passa, no? És a dir, de vegades són coses tan bàsiques com saber fer una nota de premsa i enviar-la. I de vegades no es tracta de saber-la fer, sinó de fer-la. De vegades ens trobem que no fem no tenim aquest hàbit, no? Jo estic molt a gust, però em sembla que ja hauríem d'emplaçar-nos en tot cas a un altre debat d'aquests que és molt interessant. Escolteu-me, doncs bona nit, Sí, jo ja estic en pijama, o sigui, carrer tal qual, tanco l'ordinador i... Jo res, jo m'acabo la infusió i també fent ones. Apa-li, bona nit. Apa-lis, bona nit. Bona confitada. Confitada o confinada? Bueno, mira càmera. Això és molt de teatre, És molt de teatre, això. Poses en el paper i lances. Bona nit, arrenquem amb aquesta nit.